El món està passant per una situació molt complicada i difícil. Ens estem enfrontant a un virus que mai abans havíem vist ni pogut estudiar científicament. Les propietats del Covid-19 fan que la part de la població més afectada sigui la gent gran. Persones i persones que estan quedant sense pares, germans i altres familiars. La meva idea té els fonaments en l'inici del Covid-19, quan Xina va demanar ajuda als altres països. Podríem dir que el país asiàtic va haver de resoldre el problema per mitjans propis, ja que les altres nacions únicament els van proporcionar petites quantitats de material sanitari. Mesos més tard, el país on s'havia originat el virus ja se n'havia sortit i ara el problema el tenien les altres nacions. Com va dir un ambaixador xinès, si a Xina li dones una gota d'aigua, ella et torna un mar. I així està succeint, ja que actualment el país asiàtic està repartint tones i tones de mascaretes arreu del món. La meva idea, doncs, seria crear una mena de pacte entre tots els països per ajudar-nos davant una emergència d'aquesta envergadura. Agafar l'exemple de Xina i deixar de banda els orgulls i interessos propis per apropar-nos cada cop més a l'objectiu 17 de l'ODS, pactes per aconseguir objectius, en aquest cas, salut mundial. Moltes gràcies.